aquesta activitat suposa un punt molt important perquè és una passa més dins el reforç de l'espai euroregional. A més, en un moment molt important, on aquest espai de cooperació entre Occitània, Catalunya i les Illes Balears s'ha reforçat amb un nou full de ruta per al 2030. Un nou full de ruta que sobretot posa l'accent en la necessitat de trobar una sostenibilitat ambiental, cultural, social i econòmica. La implicació de la societat és gran, l'emergència climàtica és un fet, no hi ha canvi climàtic, hi ha una emergència climàtica. Des de la Conselleria d'Acció Climàtica així ho entenem, concretament des de l'Agència de Residus també, i com deia, no només la implicació ciutadana en general i la seva conscienciació, sinó també el món de la indústria i l'empresa, que hi ha molt camp per recórrer, també molt de recorregut i molta innovació feta, però ara hem d'acabar de posar-hi èmfasi i aconseguir-ho, fer-ho possible. Conservar el nostre entorn natural i per l'altre, i molt important, el fet de generar sensibilització i generar educació ambiental a la societat. Entre tots hem d'esforçar-nos, i quan dic entre tots me refereixo a la societat i a les institucions, a la gent i a les administracions, ens hem d'esforçar per a conservar i per a mantenir el nostre entorn natural, perquè és allò més preuat que tenim i tenim l'obligació de conservar-lo per a deixar-lo en les millors condicions a les futures generacions. I, pues, evidentment, ens hem trobat molta restes del sector pesquer, també temes de runa, envasos que fan cap, i al final, bueno, és anar recollint poquet a poquet i anar sumant entre tots. És primordial, i aquestes neteges, més que treure tonelades de brossa, el que pretenen és visualitzar la problemàtica de la brossa marina i sobretot això, intentar conscienciar de no generar-la, no? No només de no tirar-la als espais naturals o als espais públics, diguem-ne, que al final fan cap al mar, sinó intentar reduir també la producció de residus i tindre un consum més responsable en aquest sentit també.